Bueno, ha estat una trobada que ha anat molt i molt bé, que ha estat el dinar de cloenda del pessebre d'aquest any. Com veieu, doncs, hi ha molta animació i la gent hi ha participat molt. I ara, a més, ens disposem a celebrar el 20è aniversari de l'Estrella, com el pastís que tenim aquí al darrere. Prop de 400 persones varen assistir al gran dinar de cloenda Joanetes que es va celebrar al futur Ecomuseu de la Vall d'en Bas amb motiu del gran èxit del seu pessebre vivent. Que hem de recordar que es va quasi assolir prop de les 9.000 visitants. En el dinar es va poder degustar la carn dels porcs que es van fer servir per fer l'escena de la matança del porc. Entre el públic assistent hi havia autoritats com l'alcalde de la Vall d'en Bas Miquel Calmo o el president de Càritas Garrotxa Carles Oller. Durant les postres es va projectar el documental sobre el pessebre vivent que va realitzar la nostra web i es varen fer diferents reconeixements no als membres de l'Associació del Pessebre Vivent de Joanetes i l'altre al Joan Alferrer, un dels creadors de la famosa Estrella del Pessebre. Doncs, mira, ja ho veieu, amb una colla de personal que més abans, doncs, a més d'entendre-hi, tots més o menys, doncs tothom hi posa molta afició i molt bona voluntat. No hi ha problemes, ni baralles, ni res que s'hi retiri. I llavors això fa que la convivència és fantàstica. Tothom hi aporta, doncs, tot el que pot. En principi, els uns vam ser els que van fer l'Estrella. Que això doncs, va ser a base de treballar-hi i treballar-hi, perquè érem molts, els uns ho veiem d'una manera, els altres ho veiem d'una altra, però finalment doncs, vam arribar a un acord i la cosa es va fer, i així com semblava que seria una cosa problemàtica, doncs ha estat un èxit rotund. En principi el van projectar per posar-lo allà dalt, en aquell pal d'allà dalt que veieu, que era el Sant de Magdalena. I el primer projecte doncs, era fer-ho ja, però no teníem prou clar la distància que hauríem de donar-li, la llargada en principal, vaja, la llargada principal, perquè es pogués veure doncs, bastant bé. I llavors el que vam fer va ser anar uns quants a dalt amb un tram, que per exemple era un tram de 25 metres, amb bombetes, i llavors des d'aquí vam mirar a veure com si seria prou grossa, si estaria adequada, i ens va semblar doncs, que es tractava de fer del doble de la capacitat que havíem previst primer, i llavors que eren més o menys eren uns 20 metres, 25. Llavors la vam projectar-ho, vam parlar amb uns i altres, amb l'associació, va costar una mica de venir-se, però finalment tothom hi va estar d'acord, i la vam fer el doble llarg, que per tant, ara aquesta estrella va fer doncs, 42 metres i mig, per 12 d'alçada. I va haver-hi una colla d'anys, 15 anys o més, que segons deien, va venir aquí el un notari, va venir un notari i va certificar que aquesta era l'estrella doncs, més grossa del món. I així s'ha durat una colla d'anys. Però ara, segons diuen, hi ha uns xinos que n'han fet una doncs, molt més grossa. Bé, bueno, total, que va estar l'estrella feta, la vam tenir muntada, ha estat un aconteixement maco, i la gent, ja ho veieu, tothom hi participa, però amb molta voluntat. I ara resultat, doncs, que l'estrella, després de 20 anys de servir, l'estrella se'ns havia deteriorat molt, estava molt desfesta, vull dir, tenia molts puestos que estaven menjada pel rovell, alguns altres puestos havien quedat curts, alguns puntals que faltaven, i total, que es va decidir baixar l'estrella, d'allà dalt la van baixar aquí. Llavors la van portar al taller, allà a casa,
i s'hi va fer les reparacions que es van creure oportunes. I ara, doncs, vinga, una vegada arreglada, més o menys, doncs l'hem tornat posant aquí, que serà un espectacle, crec jo, i llavors, una vegada que hagi passat les festes, la pintarem, la restaurarem ben pintada i la tornarem a posar allà dalt. I llavors, una vegada allà dalt, si deixarà més temps o si deixarà menys, però el seu lloc d'estada és allà dalt.